recopilar tot. Estem ja a la tasca 6.1 i farem un petit d'explicació. La primera activitat m'ho demana, un cas pràctic, d'un que torna al seu lloc de treball. Aquí tenim les condicions, hem de mirar el que mos el càrrec que ocupava, i aquí té dret de retornar, clar, sí o no, i també una petita explicació de quin és el motiu del tipus de contracte. L'activitat, tot, tenim unes eleccions sindicals, i amb aquesta explicació que m'ordones, tant per cent, hem de mirar quina consideració de sindicat, quin àmbit i nivell representa. És una cosa curta. L'activitat 3, tenim un cas pràctic d'un treballador i volen saber quantes hores disposaria de crèdit mensual retribuïdes. Ell se pot presentar a seleccions, però vol saber abans quantes n'hi tocarien. I només és indicar, tenint en compte el tamany de l'empresa, el nombre de treballadors. Aquí tenim una de recerca, hem d'entrar, aquí teniu l'Observatori per Igualtat, entrar a les àrees d'intervenció, fer una petita recerca, i un cop fet una oada, en concret m'ho demana indicar el nom d'un que heu de triar, el seu contingut, el propòsit, i un petit resum comentari de l'àrea d'intervenció que caigui un triat. I després tenim l'activitat 5. Dins les activitats d'aprenentatge que han tingut al llarg del curs, si entrau, tracten els temes de coeducació, competències personals i socials. Dins cada lliurament n'hi havia una dins l'aprenentatge i n'hem de triar una. Pot ser que ja n'hàgiu fet a qualcuna. N'hem de triar una de tots els temes, heu d'indicar quin lliurament és, el nom de la microtasca triada, el contingut que tracta, i seria un petit també contingut, propòsit, resum, una vegada que hàgiu entrat. Penseu que n'hi ha a cada una, podeu triar i si ja l'heu fet, i com sempre, hem de tenir clar el que m'ho demana, ser concrets per executar les tasques, l'activitat de recerca, i quin camí heu triat, i s'enviem un PDF i teniu la rúbrica que poden valorar per saber com vos ha anat. Vinga, moltes gràcies i bona tasca a tots.